Bon dia, som els reporters del canal Víctor Català. Ara us ensenyarem una notícia impactant. Tens tota la raó, Helena. Aquesta notícia és molt impactant, ja que aquell nen que estava exclòs no tenia amics i dues nenes, les més populars de l'escola, el van incloure en el seu grup. Barcelona. Víctor Català informa. Ja us posarem les imatges del succés. Vinga, va, n'hi ha que ser bones persones per una vegada. Ajudem aquest noi. Tens raó, perquè està sol i no té amics. Voldran a jugar amb nosaltres? D'acord, però no pots jugar a comprar música per a vosaltres. No passa res, anem. Vinga, anem a jugar. Sí, ens ho passarem molt bé. Què vols fer? Helena, per què m'has escrit aquesta notícia? Molt bé, Pablo, ara t'ho explicaré. Perquè tots som iguals, tots som necessaris i tenim els mateixos drets.